0 al camp del Polo, vas dir que quan s'ha de guanyar aquests partits és en el play-off. Toca el play-off, us toca el Polo, veniu d'empatar a casa, perdre allà, ara toca guanyar el campió de la Lliga regular. Com arriba l'equip a aquest play-off? Home, l'equip arriba molt bé, basant-nos en els dos últims partits amb rivals molt forts. Vam guanyar 2-4 al camp de l'Egara, vam perdre 2-1 al camp de l'Amsterdam, però penso que fent un dels millors partits de la temporada, i l'equip s'ha tret una mica la por de sobre o la baixa confiança que podien tenir a l'inici de temporada per les moltes baixes que teníem, i ara després de 22 jornades que han sigut i d'Aquela i totes aquestes competicions que hem anat jugant, doncs els jugadors s'han donat compte que tenim equip perfectament com per poder guanyar un equip com el Polo, que és cert que té una plantilla espectacular, té uns números espectaculars, només han perdut un partit en tota la primera fase vull dir, amb la Lliga regular, però ara arriba el play-off, i el play-off és una història absolutament diferent. No serveix de res haver empatat amb ells aquí o haver perdut 3-0 al seu camp. Els 4 equips que estem al play-off ens podem guanyar mútuament perfectament, i penso que el factor camp tampoc és un factor decisiu a aquestes alçades. O sigui que penso que l'eliminatòria està al 50%, cosa que al setembre ho deien a molta gent i poca gent diria que un Atlètic Polo estaria al 50%, però vaja, amb la feina dels jugadors ho hem aconseguit, i ara doncs a gaudir d'un play-off que per nosaltres sempre ha sigut uns partits especials. Quin tipus de partit esperes? Partit ajustat, partit que es decidirà per petits detalls, partits on el Pla del Corno serà molt decisiu? Sí, evidentment, un partit entre dos grans equips i amb la tensió que hi haurà diumenge, doncs primer de tot m'espera un partit molt trebat, amb moltes faltes, perquè també és l'estil de joc del Polo, és un rival molt agressiu, amb defensa, molt físic, i vaja, espero que els àrbitres ho sàpiguen gestionar bé, nosaltres també que ho sapiguem gestionar bé, i segur que serà un partit espectacular. Ja et dic, penso que pot guanyar qualsevol dels dos. Nosaltres tenim el plus de jugar aquí amb la nostra gent, cosa que ells penso que no ho tenen tant en el seu camp, i ja et dic, la motivació de l'equip està molt alta i sabem que podem guanyar i és el que anirem a buscar. Personalitzes en algun jugador del Polo o és un col·lectiu, el bloc, el més potent d'aquest equip? No, jo penso que el Polo doncs, és un club que està fent una aposta per la cantera molt important. M'atreviria a dir que dels 18 jugadors que componen la primera plantilla, doncs 15 són del primer equip vull dir formats a la casa, xavals doncs, molt joves com el Casasayas, el Salva Piera, el Jordi Fàbregas, l'Àlex Fàbregas, són jugadors alguns d'ells molt joves i molta experiència, però sobretot ho reforcen amb 3 dels millors jugadors del món a la seva posició, el Matías Rey de lliure, el David Alegre, que per mi és el millor mig que hi ha al món actualment, juntament amb el Fuster, i a davant doncs, el Xavito Leonard, no? És el Polo pagat em sembla que 13.000 euros al Terrassa, i evidentment no els ha pagat per quedar tercer o quart, han pagat per guanyar la Lliga. I els hi dona aquest plus, doncs, que nosaltres doncs, a nivell econòmic no tenim aquest potencial, ja ens agradaria, no el tenim, doncs hem de jugar amb les nostres cartes, que també són bones, però jo penso que el Polo, bàsicament aquests 3 jugadors són els que els hi subjecten l'equip. Evidentment la resta doncs, no són infantils, no? Són jugadors contrastats tots ells, però sí que és cert que aquests 3 són els clars líders d'aquest equip, penso jo. Tu has comentat el que ells no tenen i que vosaltres teniu, l'afició, la catedral, el suport, el córner groc, això ha de valer molt per sumar el primer punt de l'eliminatòria? Sí, però vaja, el discurs número 1 que hem de fer diumenge i que faré amb els jugadors que ja porto dies fent és que no guanyarem per l'afició ni pel córner groc ni perquè els del Polo juguen més o menys cohibits aquí. Guanyarem si juguem el nostre hoquei, si els hi perdem la por i el respecte, si no mirem els números que han fet, si no mirem que quasi no han perdut cap partit. Nosaltres hem de ser un equip valent, anar a atacar, que és el que sabem fer millor, i on jo tinc la sensació que és el Polo és on pateix una mica més, no en defensa. Hem de plantejar un partit claríssimament ofensiu, a tancar-los al seu camp, i és l'única opció que crec que tenim aquí al nostre camp de guanyar-los. És a dir, sent descarats i perdre la por i oblidar-nos que juguem a casa i tota la gent. Això ja és un plus, però no és el que et fa guanyar ni molt menys, evidentment. Jordi Carrera i Iñaki Freixa arriben? Vaja, el cas del Jordi doncs, té alguna petita opció, el cas de l'Iñaki penso que és descartat segur, perquè té un esguins important, el que passa que bueno, tant l'Iñaki com el Jordi són dos jugadors que els hi talles una mà i tot i així voldrien jugar, no? Són dos jugadors amb molt caràcter, però vaja, s'ha de valorar bé perquè l'eliminatòria no s'acaba aquest diumenge, però en principi conto que no jugaran.